ja s'han fet grans. Els desigs d'en Senda no foren satisfets. El fred del llarg hivern s'esvaïa sense que apareguessin els ossos enlloc. On serien? Finalment s'acabà l'hivern. El bosc recuperava de l'incendi i es va cobrir d'un color verd alegre. Però dissortadament havien de passar molts anys perquè els arbres tornessin a ser com abans. Amb la primavera van sorgir els primers insectes. El desglaç va fer córrer els rius. El cicle natural es repetia. Una altra vegada, els ànecs salvatges ja són aquí! Pare! Hola, bon dia! Bon dia. Com és que has matinat tant? Sí, m'ha despertat el brugit d'aquest estol d'ànecs. Sí. Ja han passat els freds. Quan retornen les aus migratòries vol dir que ha arribat el bon temps. I si fa bon temps, vindrà l'Olga. L'Olga? Esclar, si ja no hi ha gel en el camí del ranxo, podrà venir sense perill. Oi que sí, pare? Sí, tens raó. Vols que vingui perquè vols jugar amb ella, oi? Ai, suposo que no trigarà gaire. Ha passat tant de temps. Sí, noi. Uns quants mesos. Ara el que cal que facis és rentar-te la cara. Si no, l'Olga es riurà de tu si et veu així. Gràcies, pare. Ai, sí que és freda! Sí que he dormit bé. Els ocellets ja són aquí. Ha arribat la primavera. Caldrà treballar de valent. A veure què porta el riu. Caterina, Caterina, Caterina del meu cor. Mira que si ara amb el desglaç baixés un gra d'or ben gros i me'l trobés. Com està l'aigua? Se m'han glaçat les idees i tot. Com menges, es nota que deu ser bona l'herba fresca. Senda! Olga! Ara mira què és, l'Olga! Hola! Hola! Veus que em compleixo el que prometo? Ja et vaig dir que vindria quan pogués. Tenia tantes ganes que s'acabés l'hivern. I jo també, Olga. Hola, bon dia, Kellyan. Hola, Olga. Com t'ho has passat? Comptant els dies que faltaven fins que arribés el moment de tornar a jugar. Kellyan, m'alegro molt de veure que esteu tots bons. Sí, afortunadament no ens ha passat cap mal. Gràcies. De res. Saps que aquest lloc és preciós. De veres que t'envejo, Kellyan. Ja ho comprenc, senyor Forrester. Des de la nit de l'incendi no puc veure les ruïnes del seu pavelló de caça sense entristir-me. Doncs això s'acabarà aviat. L'enyoro tant que he decidit de tornar a construir-lo novament al mateix lloc d'abans on hi ha les ruïnes. De veritat que el vol tornar a construir, senyor Forrester? Sí, a l'Olga i a mi ens agradava molt venir aquí. No és cert, filla? Sí, el meu pare diu a casa que ho fa perquè m'agrada més, però a ell encara li agrada molt més. Per això vol tornar a construir exactament igual com estava abans de l'incendi. Yupi! I vindràs a passar totes les vacances aquí, veritat? Sí, i tot l'estiu. No penseu altra cosa que en divertir-vos. No us sembla que també hauríem de pensar en els estudis? Kellyan, necessitaré el teu ajut per construir de nou el pavelló. Amb molt de gust. M'encantarà, senyor Forrester. I a mi també. Jo som molt traçut per la feina, senyor Forrester. Com que vaig ajudar el meu pare a fer la nostra, he après moltes coses.
Esplèndid. Aleshores us espero demà al matí al ranxo a tots dos. Kellyan, hi ha unes coses sobre les que voldria la teva opinió. D'acord, senyor Forrester, demà hi serem. No faltarem. Gràcies. Sabia que podria comptar amb vosaltres. Per cert, filla, jo me n'haig d'anar. M'està esperant tot un munt de feina. Bé, pare, Vés amb molt de compte quan tornis. no et preocupis. Adeu, Kellyan. Aleshores, demà ens veurem. Fins demà, senyor Forrester. Adéu, que vagi bé! A reveure! Què és això? Si són petjades dos! Ai, mare meva del meu cor! Ai, quina pena. Que lleig és el bosc després de l'incendi, oi, Senda? Doncs si l'haguessis vist acabat de cremar, ara com a mínim hi ha herba. Ei, Senda, mira! Has vist quines flors tan maques hi ha aquí? Sembla un miracle. Això va quedar tot carbonitzat, però arriba la primavera i hi neixen flors. Te'n recordes? Amb unes flors com aquestes els vaig fer uns collarets en Jackie i a la nuca. Sí, i tant que me'n recordo. Se n'alegraren molt i corrien darrere nostre tot jugant. Jackie! Que no m'atrapes, Jackie! Vinga, vine amb mi, nuca. Jo també vull ser la vostra amiga. Senda, no han passat per aquí durant tot aquest temps, oi? No. Molts dies quan parava de nevar sortia de casa i mirava si hi havia petjades d'ós a la neu. N'hi havia de cérvols, de guineus i tot, però d'en Jackie i la nuca mai no en vaig veure. No deuen ser per aquí prop, potser són a una altra muntanya. Sí, el foc els va fer molta por i deuen haver fugit. Senda, però ara ja no n'hi ha de foc aquí al bosc. El tallac és verd i té flors. Ja veuràs com tornaran tots els animals que se'n van anar per culpa de l'incendi. I en Jackie i la nuca també tornaran. Sí, és cert, a mi no se m'havia acudit això. Però suposo que deuen haver crescut molt. Mira, Senda, que si els veiem i no els podem reconèixer. Doncs els reconeixeria amb els ulls embenats. Senda! Hola, oncle Dimes! Què et passa, que corres tant? Anava cap a casa teva per parlar amb el teu pare d'una cosa important. Acabo de veure petjades d'ós prop del riu. De debò has vist petjades d'ós? M'he sorprès moltíssim perquè he pensat que eren petjades d'en Jackie. Però aleshores no són seves? Només he vist unes petjades. Poden ser d'ell i poden no ser-ho. Això volia dir-li al teu pare. Corre, Olga, corre! Anem a avisar-lo. Sí. Espereu, que jo també vinc. Què et sembla, Kellyan? Doncs que és bastant gran. En Jackie ja ha fet un any. Amb tot, em sembla que aquesta petjada és d'un os més gros. Oi, Kellyan? No ho sé, l'os gris creix molt el seu primer any. Pràcticament es fa adult. És ell! En Jackie i la nuca són al Montallac. No, fill, això és una cosa que no podem afirmar així com així. Si de cas... Si fossin les petjades d'en Jackie, significaria que tant ell com la nuca són dos ossos molt grans. Així, doncs, haurem d'anar tots amb molt de compte. Però per què hem d'anar amb compte amb en Jackie? Doncs perquè, possiblement, ja no serà tan amic teu com abans. Això sí que no, pare. En Jackie és amic meu i ho continua sent. Tu creus, Kellyan, que s'hauran oblidat de nosaltres? En Jackie se'n recorda de mi. No m'ha oblidat en tan poc temps. M'agradaria equivocar-me. Voldria que fossis tu que tingués la raó, però l'os gris adult és un animal molt salvatge i molt poc amic de jocs. Escolta'm, Senda, tu creus que aquestes petjades són d'en Jackie? No ho sé,
Però de tota manera són enormes. Però per molt que s'hagin fet molt grossos, és impossible que nosaltres ens hagin oblidat, no et sembla? Sí, és clar, dona, ja veuràs que si els trobem ens reconeixeran tot seguit. Ja veuràs. I els trobarem aviat, oi? Sí, potser d'aquí uns dies només. Ja no fa falta que m'acompanyis més. Des d'aquí el camí és molt bo i puc anar sola. Sí, casa teva és a prop. Adéu, Senda. A reveure! Jackie i Nuka, si sou a la muntanya, no tardarem massa temps a tornar-nos a veure. Però quina cosa tan estranya és això? I on trobes tu aquesta cosa tan estranya? Continues tan imbècil com sempre, Paco. Si miro el ramat i dic quina cosa tan estranya, estic parlant de les ovelles, no et sembla? I què els passa a les ovelles, digues? Què els passa, què els passa? Digues, tu per què tens ulls a la cara, noi? No te n'adones que el ramat és menys nombrós que abans? Ah, es refereix a sols això? Però tu, Paco, no et sorprèn? Doncs no gaire. A mi també m'havia semblat que hi havia menys ovelles que abans, Però com? Ets boig o què? Resulta que ja ho sabies i no me n'havies dit res. Això no he dit que ho sabia, sinó que m'ho semblava. No les he comptades. Idiota! Ai! Vinga, a comptar-les totes de seguida. Bé, però no cal que em peguis. Què? Haig de comptar totes les ovelles del ramat? Tan lluny que em se'n van una de les altres és molt difícil. Sí? Sí que em fer bondat. Bé, ja les tens reunides, ara ja les pots comptar. Comptar-les jo? I de pressa, som-hi! Bon truc. Com que tu no saps comptar, em manes que ho faci jo. Quina rocada! Jo no sé comptar seguit, però amb els dits de les mans sí. Una mà té 5 dits, ni un de més ni un de menys. Vinga, comença, Paco! Sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Germà, quin ve després del 6? Després del 6 ve el 8, sí, el 8. Ah, sí. 8, 9, 10... Pedro, mira, a la meva mà li sobra un dit. Mira que n'ets de ruc, el que has de comptar són les ovelles. Fixa-t'hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6... I en aquest costat, 1, 2, 3, 4, 5... Esteu-vos quietes, no us mogueu, així no les puc comptar. Bé, és igual. Encara que no pugui comptar-les, sé que ens falten ovelles. Escolta'm, ahir a la nit et tocava a tu vigilar el ramat, ho vas fer? A tu et tocava abans d'ahir i no em vas deixar dormir de tant que roncaves. Molt bé, està bé. Aquesta nit ens quedarem vigilant tots dos i ja veuràs com enxampem el lladre. Ja n'hi ha prou, no te'l beguis tot, Si només m'he mullat els llavis. De seguida se't puja el cap. Aquesta nit cal que estem a la guai. Tu creus que amb la lluna que fa aquesta nit el lladre gosarà de venir? Tindrà por que no el veixin. Els lladres d'ovelles no tenen por de res, així que no t'adormis. Tens molt poca resistència. Has badallat abans que jo. Oh. Escolta, Paco! Paco! I què passa ara? T'he dit que calia vigilar i tu t'has adormit. Ja ho sé, jo no volia, però m'ha entrat son quan t'he vist dormir a tu. Bé, oblida-te'n. Ara hem de vigilar. Mai no se sap quan pot aparèixer. Ai, deixa'm anar, imbècil, que no em penso escapar. Què deu ser aquest soroll? Com vols que ho sàpiga? Però anem a esbrinar-ho tot seguit. Pedro! Ai, calla, que sempre m'espantes! Pedro, has vist aquesta ombra? Mira!
Pedro! Corre, Paco, corre, que ens atrapa! Corre, nano, corre! Ja estem salvats. Ai, quina por, mareta. Més en tinc jo. Kelly, em disculpen per haver-vos fet venir fins aquí. En Cox ja l'he posat al corrent de tot. Però passeu al meu... Senyor! Senyor Forrester, Però què és el que passa? Què hem vist un os? un os enorme. Enorme? Molt més que gegant, era un monstre! Molt més que un monstre. En tota la meva vida mai no havia vist res de semblant. Quan va aparèixer ho va ocultar tota la muntanya! Molt bé, expliqueu-me què va passar. Doncs miri, estàvem tan tranquils vigilant les ovelles quan en Pedro va dir que en faltaven algunes. Jo ja feia estona que me n'havia donat, naturalment. Què te n'havies adonat? On ni les havies comptat? Mira qui parla si tu tampoc no saps. Però, què dius, mentider? Vaja, ja n'hi ha prou de discutir. Expliqueu-me el que va passar, que jo també vull saber-ho. Doncs Ja veurà. Anit! Em temo que així no acabarem en tot el sant dia. Parleu d'un en un. Pedro, explica'm-ho primer tu, vols? Sí, estàvem vigilant les ovelles quan vam veure que en faltaven algunes i vam decidir quedar-nos de guàrdia tota la nit. Sí, tota la nit sense dormir gens ni mica. I llavors va aparèixer un os i se'n va endur una ovella. És el que va passar, oi que sí? Sí, esclar, això. Imbècils, en tants anys que fa que feu de pastors i encara no heu après a espantar un os quan es fa de nit. No ho digui això, Cox. Com es veu que vostè no l'ha vist? És un animal grandiós. Quan va pujar dalt d'una roca deuria fer com a mínim 10 metres. No, què dius, 10 metres? Com a mínim 15 metres. Així que 15 metres, oi? Ja n'hi ha prou de dir disbarats. On no heu vist mai que un os pugui fer 15 metres? Un animal com aquest no existeix pas arreu del món. Però si l'hem vist amb els nostres ulls, Cox! Segur que havíeu begut massa i estàveu borratxos tots dos. Això sí que no! Si voleu disculpar-vos per la pèrdua de les ovelles, busqueu una excusa millor. Deixa-ho estar, Cox. De tota manera, després ho investigarem. Sí, escolteu-me, ho investigarem nosaltres i si heu volgut enganyar-nos, ja veureu. Pare, Què? creus que deu ser veritat això que han dit de l'os? Mira, els ossos en acabar el seu període d'hibernació es desperten amb molta gana. Aquest segurament deu ser un os salvatge que ha baixat de la muntanya. Haurem d'anar amb molt de compte. Senyor Forrester, miri. Són les petjades d'un os molt gran. Sí, no hi ha cap mena de dubte. Deu ser el mateix que va atacar les ovelles. Seria molta casualitat que n'existissin dos. Però aquestes petjades pertanyen a un os gran, no a un d'enorme, com deia en Pedro. Haurem de continuar buscant. És possible que no es tracti del mateix. A mi m'estranyaria molt, senyor Forrester. El que hauria passar és que Pedro i Paco vegeren l'ombra de l'os augmentada per la llum del foc. Es van espantar i la por va fer que el semblés enorme. Jo més aviat diria que pertanyen a aquell que voltava per aquí. Com es deia? Jackie? Què? Petjades d'en Jackie? Pensi que ja ha passat un any des de que els veiérem per darrer cop. Els ossos grisos creixen molt en poc temps. Amb tot i això? En Jackie coneix perfectament tots els entorns del ranxo. Sap que Pedro i Paco vigilen les ovelles a la muntanya. Però, Cox, això són només suposicions. No hi ha base suficient per acusar-lo del que ha passat. Aquest animal no està acostumat a haver de buscar el seu menjar pel bosc. En canvi, coneix moltes coses de l'home. Ja no tinc cap mena de dubte. És ell.
Si no anem a buscar-lo ara mateix i el caçem, qui sap què pot fer aquesta bèstia? Matem-lo d'un cop. Què? Què et passa? No et trobes bé? Fas molt mala cara. No, Senna, no em passa res. És que Nito no es va entrar al ranxo i va matar 2 vedellets que hi havia a l'estable. En Cox ha dit que era en Jackie i que calia anar a caçar-lo. Volen caçar-lo? Sí, l'os gris creix de pressa en el primer any de la seva vida. I en Jackie ja havia fet un any. Però qui podia assegurar que aquelles petjades fossin les seves? Totes les aparences semblaven acusar-lo, encara que els nostres amics no n'estaven massa convençuts. El senyor Forrester, escarmentat segurament per la seva aventura amb la Grizzly, creia que era millor construir una gàbia per atrapar l'os, que ell pensava que era en Jackie. No us perdeu el pròxim capítol. És el darrer, però no tingueu por. Tot s'acaba com cal. A reveure.